Em dic Llorenç Martín i sóc el director de l'empresa NextWay, que estem ubicats aquí a l'AMP Manlleu. I ens dediquem al desenvolupament d'habilitats de lideratge, treball amb equip i comunicació activa. Una empresa que tingui problemes de lideratge, doncs contacta amb mi, llavors el que jo faig és anar allà, analitzem quins són els problemes i quines són les possibles solucions que es poden implantar per millorar aquest lideratge. Doncs fa que treballo al LAB, ara fa un any, des que van obrir, vaig ser el primer coworker que es va instal·lar al LAB Manlleu. Me'n vaig assabentar per la premsa local, de que s'estava, hi havia el projecte, que hi havia un coworking aquí a Manlleu, i llavors vaig anar a l'Ajuntament i allà vam començar a informar, vaig presentar el projecte i fins al moment. O sigui, per mi aquest espai és, jo dic que és una oficina de 250 metres quadrats i et dona llibertat d'accés, llibertat de moviment i també molta comunicació amb la gent que treballa aquí. Sí, el recomanaria sense cap mena de dubte. Primer, per lo que deia, per la llibertat aquesta de moviment, o sigui, no és un puesto, té llibertat d'horaris, llavors això per una persona que pot començar un negoci o que és emprenedor, pues no està limitat a horaris, doncs aquí hi ha disponibilitat d'horaris. El tema del preu també considero que és un tema important, és un tema interessant, perquè el preu està molt bé, o sigui, el preu és més econòmic, i també per poder col·laborar amb el resto de coworkers que hi poden haver per aquí, amb la gent de l'Ajuntament també.